No hay. ¿Y quién es Dios? Este. Sí. Pero ¿qué mensaje hemos vos donado, güey? No hay. Que no tenemos que meter cuidar en más petichadas a la escuela. Pues eso no está bien. Habría que venir a la escuela. Oye que sí, no, ¿eh? Sí. Bien. Una otra. A fer sí que ens diuen. Oriol. I l'Oriol, quina notícia ens porta? Molts nens i moltes nenes no tenen treball i no poden anar a l'escola. Una llàstima, oi que sí? I el primer, què ens porta? Ella porta ja el guió, a que sí? Mira el públic. Dix, fotos d'això segur que ho fa que em faci. Ara m'ho dius, tu com te dius? Giselle. La Giselle, què ens vol dir? Els homes estan destruint el medi ambient que és on vivim, provocant incendis i contaminant-lo amb les nostres deixalles. Ui, ui, això ho hauríem d'arreglar, oi que sí? Bé, el de segon ja és prou gran. Ara tu el micro, com te dius? Javier. Javier, què has dit? Encara hi ha molta gent al món que passa gana. Ja s'ha dit, ara és molt trist. No ens agrada que arreu del món hi hagi nens i nenes que es morin per malalties. En els mitjans de comunicació, televisions, diaris, sovint apareixen guerres entre diferents països i comunitats. Aquests conflictes són devastadors per la població que en pateix les conseqüències. Malalties, fam, destrucció d'habitatges, mortalitat, malformacions, venjances, odi, analfabetisme i pobresa, entre altres. No hi ha treball infantil. No hi ha l'infanticidi femení, perquè és totalment injust i tothom té dret a la vida. Hem de defensar aquells que no ho poden fer sols.